tots, benvinguts de nou al canal. Jo em dic Marta, això és el canal de Maris de Lectures, el meu canal de literatura en català. I bé, si ja em seguiu també a l'altre canal, al Maris Delfin Books, ja sabeu que per l'estiu, quan la Millón Book va fer el BookTik Club de Lectura d'estiu, ja hi vaig participar. I bé, ara durant el Nadal també he organitzat el BookTik Club de Lectura d'hivern del Nadal i bé, doncs no podia deixar passar l'oportunitat de participar també. Es tracta d'un club de lectura, en aquest cop el del Nadal és durant el temps que dura l'Advent, de l'1 al 24 de desembre, on malgrat tota la feina que tenim tothom durant aquests dies i totes les coses que tenim per fer, hem d'intentar prioritzar la lectura i aquest és l'objectiu d'aquest club de lectura. I bé, amb aquest blog, clar, l'estic començant una miqueta tard perquè avui ja és dia 7 de desembre, però bueno, al final he decidit gravar un blog que abarqui, diguem, tot l'Advent i gravaré un cop a la setmana, on us explicaré, diguem, els reptes que he aconseguit o els mini-reptes que he aconseguit de la setmana anterior. Vale? El club va començar el dia 1 de desembre i bueno, ahir ja es va diguem, descobrir quin seria el segon repte. Per tant, avui doncs, toca fer una miqueta balanç d'aquesta setmana passada i dels reptes que he complert i de més. Bé, el primer repte, que era el repte lector número 1, era llegir un llibre que volies llegir abans que s'acabés l'any. I doncs bé, no és un llibre que hagi llegit específicament per aquest club de lectura de Nadal, sinó que és un llibre que, bueno, si em seguiu ja sabeu de quin llibre us estic parlant, però és un llibre que porto llegint des de l'abril, m'ha costat moltíssim acabar-lo, és molt dens, i bueno, doncs m'ha vingut de perles per donar aquest repte com aconseguit, perquè el vaig acabar el dia 2 o dia 3 de desembre, o sigui que és que m'anava perfecte. I no és un altre que l'Ulisses de Joyce. Per fi l'he acabat, sí. Estic superorgullosa de mi mateixa d'haver-lo acabat. I, bueno, doncs és superdens, però he de dir, no he sigut capaç ni de posar-li nota a Goodreads perquè és que realment, no sé quina nota posar-li perquè m'ha costat tant llegir-lo que és que no sóc capaç de posar-li una nota perquè no és un llibre que hagi gaudit realment, o sigui, és un llibre que m'ha costat molt de llegir, però tampoc crec que sigui un mal llibre o que estigui ben escrit, evidentment no, està molt ben escrit. Joyce tenia molt de talent per ser capaç d'escriure de moltes maneres diferents, amb molts estils narratius diferents, amb diferents veus de diferents personatges, molt de talent pel tema del monòleg interior, no sé, o sigui, jo tot això sóc capaç de reconèixer-ho al senyor Joyce, però que jo hagi gaudit de la lectura, no he gaudit de la lectura, ha sigut una lectura molt difícil i realment jo només la recomano si realment esteu superinteressats en llegir-lo, perquè és un esforç que jo entenc que hi ha gent que no estigui disposada a fer-ho. Però bueno, aquí veníem a parlar del repte lector i repte lector número 1 aconseguit. Què més? Després, l'altre, diguem, mini repte que es va proposar la Mariona era el BookTik Tag, que jo el vaig fer a Instagram, però bueno, aprofitant que estic gravant el blog, doncs el faré també per aquí. Eren 3 premisses molt senzilles. La primera era club de lectura, que era llibre que hagis descobert gràcies a un club de lectura. Realment no és un llibre que hagi descobert en un club de lectura, però sí que és veritat que gràcies a una lectura conjunta doncs estic descobrint les cròniques vampíriques de l'Anne Rice. Vaig llegir el mes passat Entrevista con el vampiro, que és el primer volum de les cròniques, que em va agradar força. No crec que sigui un llibre perfecte, però realment em va enganxar la història i els personatges i tenia com moltes ganes de seguir amb aquesta saga. I bé, doncs ara aquest mes de desembre estem llegint també en lectura conjunta a l'Estat del vampiro, que és el segon volum, i bé,
aquest segon volum m'està agradant molt més. Està narrat en primera persona des de la visió de l'Estat, que és un dels personatges que sortia també en el primer. I no sé, m'està agradant molt com està explicat, els dilemes que té l'Estat perquè tira com la vista enrere, no? I parla sobre quan el van convertir en vampir i tots els dilemes que té respecte al bé i al mal. No sé, m'està agradant molt com està escrit, els personatges, la història, no sé, m'està agradant i tota una descoberta, perquè al final aquests llibres ja quan era adolescent ja existien. El que passa que per unes coses o per unes altres no van arribar a mi en aquesta època, però me n'alegro molt de que hagin arribat ara i realment m'estan agradant molt. Això d'una banda. Després, la pregunta número 2 era Vintage Books, llibre més vell de la teva prestatgeria. No sé si és el més vell, però realment és un dels més antics que tinc, que el vaig comprar de segona mà. Vaig a mirar de quina data és. Del 1987. I es tracta de Maurice, de Ian Foster. No l'he llegit encara, però és un llibre que tinc moltes ganes de llegir. De Ian Foster jo he llegit Una habitació amb vistes, ja fa bastant de temps, em va agradar molt, la pel·lícula també m'agrada molt. I Maurice és un dels llibres d'aquest autor que més em crida l'atenció, que més ganes tinc de llegir. I bé, sobretot per tota la temàtica homosexual que conté aquest llibre, doncs em crida molt l'atenció per l'època en la que va ser escrita i bé, no sé, jo crec que m'agradarà molt, però encara no l'he llegit. I després, la tercera premissa i última d'aquest BookTag, que és BookTik Club de Lectura de Nadal. Llibre que regalaries aquest Nadal. Jo en això soc molt bàsica perquè intento pensar en un llibre que jo he llegit i que cregui que agradarà a la persona a la que li regalaré. I el llibre estrella que més he regalat o que més he recomanat en els últims anys són dos. I un és Aprendre a parlar amb les plantes, de la Marta Orriols, però en aquest BookTag vaig incloure El canto jo i la muntanya balla, de la Irene Solà. És un dels llibres que recomano més sovint i que jo crec que he regalat alguna vegada i, no sé, jo crec que a les persones que els hi he recomanat els hi ha agradat, per tant seria un dels llibres que jo regalaria aquest Nadal i qualsevol Nadal d'ara en el futur. No sé, jo crec que és un llibre molt especial, que té no sé, jo crec que si entres en la narració de la Irene Solà t'encanta i això, no sé, a mi m'agrada molt i m'agrada molt recomanar-lo, així que això. I res, jo diria que dels mini reptes d'aquesta primera setmana ja els he complert tots. I per aquesta segona setmana el repte proposat seria llegir un llibre que sigui un clàssic. Ja tinc el llibre escollit perquè el llegiré en una lectura conjunta, però comença la setmana que ve. Es tracta de El jugador, de Dostoievski. El llegiré això en una lectura conjunta que organitza un perfil de YouTube, de BookTube, que es diu Mis Lectures. I llegirem això amb la lectura conjunta, així que la compliré aquest repte, però encara ni l'he començat perquè comença la setmana que ve la lectura conjunta. I res, crec que això seria tot per aquesta primera setmana d'aquest BookTik Club de Lectura de Nadal. Ens veiem aviat en el proper clip. Adéu! Hola a tots, avui és dia 13 de desembre. He acabat la segona setmana del BookTik Club de Lectura de Nadal i vinc a parlar-vos en aquest segon clip que gravo pel blog. Vinc a parlar-vos dels reptes que s'han fet durant aquesta setmana. El repte lector que va sortir el dilluns passat
era llegir un llibre clàssic. En principi, en el blog anterior us vaig parlar que llegiria El jugador de Dostoievski, en una lectura conjunta, però bueno, l'he començat ahir, el vaig començar. I bueno, finalment no és aquest el llibre que he llegit com a llibre clàssic, perquè durant la setmana passada i bueno, l'he acabat ara fa una estoneta, he llegit un altre llibre clàssic que em serveix per aquesta premissa i es tracta de Sonata a Kreutzer de Leo Tolstoi. És un llibre molt curtet i bé, doncs vinc a parlar-vos d'aquest llibre que he acabat ara. Doncs es tracta d'un llibre que no m'ha acabat d'agradar. A mi Leo Tolstoi m'agrada molt com a escriptor i crec que és un llibre que està molt ben escrit, com tot el que he llegit d'ell fins ara. He llegit Anna Karenina i he llegit Memòries, infància, adolescència i joventut. M'ha agradat moltíssim, m'agrada molt com escriu, però aquest llibre realment no l'he acabat d'entendre, no he acabat d'entendre el propòsit de la seva escriptura i realment m'ha semblat molt desagradable de llegir, no sé, no m'agrada gens. Què trobem a Sonata Kreutzer? Doncs trobem un viatge de tren i un home que comença a explicar per què va matar la seva dona. Explicar tot el seu matrimoni, tota la seva relació amb la seva dona i acabar explicant com la va matar, perquè la senyora, doncs, ell es va imaginar que tenia un amant, un violinista, es pensava que era l'amant de la seva dona. En cap moment es confirma que això sigui així, però ell s'ho imagina, en el seu cap es munta aquesta pel·lícula i decideix matar-la. Fa una sèrie de dissertacions i anades d'olla respecte al matrimoni i a les relacions que bueno, no sé, a mi realment si aquest llibre és un reflexe de com era Leo Tolstoi, de cop em cau supermalament. Però bueno, de totes maneres, també us volia comentar que jo ja sabia que aquest llibre possiblement no m'agradaria, perquè més o menys tenia una idea de què anava. I quan em vaig comprar aquest llibre també vaig decidir comprar-me un llibre que va escriure la seva dona, la dona de Tolstoi, Sofia Tolstaya, que es diu De quién es la culpa i és un llibre que va escriure en resposta a Sonata a Kreutzer, en el que la seva dona intenta donar una miqueta de resposta perquè ella interpreta que tot el que explica respecte al matrimoni està basat en ella i en el matrimoni que ella tenia amb el senyor Tolstoi. I bueno, segons el que he llegit aquí a la contraportada posa que Sofia Tolstaya va escriure aquesta novel·la com a resposta literària a Sonata Kreutzer. L'autora va interpretar aquesta obra com un atac públic i despietat contra ella, on el seu marit va reflexar com en un mirall les tumultuoses relacions del seu matrimoni amb la parella protagonista. I aquest llibre revela el talent literari d'una gran escriptora, una dona que va viure a l'ombra d'un geni. Bé, doncs això, que després d'haver llegit Sonata Kreutzer realment tinc moltes ganes de llegir a la dona de Tolstoi, així que bueno, espero poder fer-ho aviat. Segurament ja ho deixaré pel 2022 perquè ja ara el que queda d'any ja no em dona temps, però serà una de les properes lectures, seguríssim. I res, del minirepte d'aquesta setmana era un llibre amb una beguda calenta, que és una foto que pujaré a Instagram ara d'aquí una estoneta. Quan faci l'edició d'aquest blog suposo que ja l'hauré pujat, així que potser us la deixo per aquí. I res, la veritat és que aquesta setmana tinc super poc temps, m'agradaria gravar alguns clips d'algunes coses, però no sé si em donarà temps. Així que, bueno, ens veiem en la propera setmana amb el resum dels reptes que hagi complert durant aquesta setmana. Així que res, fins al proper clip.
Hola a tots, benvinguts de nou. Aquest és l'últim clip que gravo pel Club de Lectura de BookTik de Nadal. Avui ja és 26 de desembre, dia de Sant Esteve. La meva idea era gravar un clip a la setmana per una mica anar fent l'evolució d'aquest repte de lectura, però la setmana passada ni havia complert el repte de la setmana passada ni vaig tenir temps de gravar, o sigui que bueno, ho englobo tot en aquest únic clip i us explico això, com he acabat els últims reptes i la valoració global d'aquest nova edició del Club de Lectura de Nadal de BookTik. La tercera premissa a complir era un llibre que t'haguessin regalat, si no m'equivoco, i jo vaig escollir, no tenia planejat en cap moment d'aquest mes de desembre llegir cap llibre que m'haguessin regalat. Per tant, vaig haver d'incloure una lectura més en el meu mes de desembre. I vaig escollir un llibre molt curtet que em van regalar pel meu aniversari, que encara no havia llegit i que en tenia moltes ganes, així que en realitat bé. I es tracta del Festí de Babet, d'Isaac Dinesen. L'he acabat ara aquest matí, fa una estona, i això. Que el vaig escollir per això, perquè era molt finet. M'ha agradat moltíssim. Sí que m'esperava que Isaac Dinesen m'agradés com a cuentacuentos, no? Perquè realment les memòries de Lluny de l'Àfrica, la seva novel·la, les seves memòries de quan va estar a l'Àfrica, em van agradar la seva manera de narrar les històries, el que passa que la història global no em va acabar de convèncer. Però sí que és veritat que vaig percebre aquesta habilitat que té l'autora com per narrar històries i contes i això. I això ens trobem aquí al Festí de Babet. Es tracta d'una criada que es diu Babet, que apareix un dia per circumstàncies de la vida. Ella és francesa i ve fugint de diverses coses, recomanada per una altra persona, i apareix a la casa de dues germanes que viuen a Noruega i es converteix en una peça clau en aquesta família respecte al portar a la casa i a la situació familiar en general. Es converteix en una peça clau. I de cop un dia rep 10.000 francos, 10.000 francs, i decideix fer un festí en un moment que és molt a prop del Nadal, o sigui també ha estat guai llegir-lo en aquesta època, el llibre. I això, decideix fer un àpat, un festí especial i descobrim una miqueta més coses sobre el passat de Babet i qui és en realitat. I bé, m'ha agradat moltíssim això, la manera de narrar d'Isaac Dinesen m'ha encantat. I aquesta seria la tercera premissa que he complert per al Club de Lectura de Nadal de BookTik. I l'última premissa, si no m'equivoco, deixaré la foto per aquí que va penjar la Mariona, però si no m'equivoco era llegir un llibre que la portada fos nadalenca o tingués els colors típics de Nadal. I aquí he fet una mica de trampa perquè la Mariona va especificar en plan colors vermells, verds, una mica nadalenc. I és un llibre que jo ja estava llegint, que casualment la portada és quasi tota verda, o sigui que m'ha anat superbé, però realment no és un llibre nadalenc, però a mi ja em serveix, la portada és així, o sigui que... I es tracta del jugador de Dostoievski, la portada ja veieu que és verda, i bé, és un llibre que vaig llegir en lectura conjunta en el desembre i la veritat és que a mi Dostoievski no em va agradar gaire, a Crim i Càstig. Potser no vaig saber apreciar la novel·la, segurament va ser això, però a mi és que no em va agradar, o sigui, no vaig connectar gens ni amb la manera d'escriure ni amb els personatges ni res. En canvi, amb el jugador m'ha passat totalment el contrari, m'ha encantat, m'ha agradat moltíssim com està explicat, m'han agradat molt els personatges de la història, especialment l'àvia, m'ha encantat. I bé, tota la moraleja que hi ha com darrere, en plan el tema de la ludopatia i de més, també m'ha agradat bastant. Trobo que bé, que Dostoievski per haver escrit aquest llibre en superpoc temps, que ho expliquen al principi, no me'n recordo el temps exacte, però per haver-lo escrit tan poc temps, trobo que va fer una molt bona novel·la i m'ha agradat molt, la veritat. No sé, m'he endut una grata sorpresa amb Dostoievski amb aquesta història i bé, molt contenta d'haver-lo llegit, la veritat. I això, aquesta seria la quarta premissa que he complert. I, fins aquí.
sí que és veritat que els minireptes que ens ha anat plantejant la Mariona jo no he tingut temps de fer-los. M'hagués agradat, la veritat, però realment no em donava més de sí el temps i bueno, jo ja estic contenta d'haver pogut llegir 4 llibres per aquest club de lectura de Nadal de Booktic i bueno, amb això jo ja em dono per satisfeta. I res, fins aquí aquest blog i aquest club de lectura de Nadal de Booktic. Espero que us hagi agradat i res, ens veiem aviat en el proper vídeo. Adeu!